Sabies que podem veure el nostre WhatsApp i les nostres converses al nostre ordenador? Avui t'ensenyarem com fer-ho i, a més, veuràs com les imatges que tens dins de WhatsApp les podràs descarregar directament al teu ordenador. Hem d'entrar al cercador i posar WhatsApp web. Fem clic. El primer pas és obrir la càmera i escanejar el nostre codi QR. Li donem a continuar i ja s'estarà fent la sincronització dels nostres xats a l'ordenador. Podem entrar a dins de qualsevol conversació i obrir els fitxers o les fotografies que tenim dins d'aquesta conversa. En aquest cas, per exemple, tenim un PDF, el podem obrir, se'ns descarregarà directament a l'ordenador donant-li amb aquesta fletxeta de descarregar. El descarreguem i ja ho tenim. I el mateix podem fer-ho amb les fotos. Les agafem i les descarreguem directament a l'ordenador.